Hola, seguidors del canal de YouTube i del podcast Branding Escolar i el podcast Profes que Marquen. Avui tinc una bona notícia. El nou llibre, Profes que Marcan, cómo construir una reputación de docente que deja huella, és a la venda, tant per internet, en format digital, com de paper a les llibreries. Aquest llibre s'adreça a qualsevol docent que es vulgui plantejar com és la petjada que deixa. Tant si comences el teu camí i vols fer-ho amb solidesa, o tens una llarga trajectòria i veus que necessites reflexionar sobre el teu recorregut per corregir-ne alguns aspectes, o també si ets un mestre que ha assumit recentment un càrrec directiu o una professora que vol treure el màxim profit a l'activitat que està desenvolupant el canal de YouTube, o fins i tot un docent universitari pot aprofitar el llibre si trasllada el que es va dient a les seves circumstàncies. Sigui quina sigui, doncs, la teva situació, tant si et planteges un canvi de rumb, com si vols aportar més allà on et trobes, sempre et convindrà conèixer-te millor, identificar quines són les pròpies fortaleses i debilitats per concretar un propòsit i uns objectius que es corresponguin als reptes als quals t'has d'afrontar i a les persones que pots ajudar. El llibre, després d'una introducció sobre què és marca personal, t'ofereix una guia, una sèrie d'exercicis que pots anar omplint en un PDF autoeditable perquè facis la teva reflexió i treguis les teves conclusions. A través d'exemples reals del món escolar i d'una varietat d'exercicis pràctics podràs definir un full de ruta clar per millorar la teva reputació personal. A més, aprendràs a gestionar la teva marca de manera efectiva, la qual cosa et permetrà destacar i marcar la diferència en el teu àmbit professional. Sempre, és clar, amb la voluntat d'aportar valor als teus companys i als teus alumnes. És un llibre sobre el qual fa molt de temps que treballo. He insistit molt en els darrers anys que les marques actualment són humanes. I això vol dir que el seu valor es troba en les persones. Hi ha alguna marca que pugui dir que és més humana que una escola? Jo havia escrit a la teva escola una gran marca, a la web brandingescolar.com, i també el llibre publicat amb Santillana El secreto del marketing educativo, el profesorado es la marca de l'escola, moltes coses sobre la importància de les relacions humanes que s'estableixen en un centre educatiu, sobre la necessitat d'atendre les peculiaritats de cada alumne i les seves famílies, d'entendre la comunicació no verbal, de l'empatia, de l'assertivitat, en definitiva, de tot el marc relacional. Tot això és ara una formació imprescindible per als docents, però calia que et parlés de la teva pròpia marca personal, de la teva reputació, de les teves aspiracions, del que val la pena per damunt de tot. Amb aquest llibre he volgut oferir-te una guia perquè reflexionis sobre aquestes qüestions capitals que t'ajudaran a créixer professionalment. Pensaràs, doncs, primerament en el teu per què. Per què vols dedicar-te a l'educació? O per què vols continuar dedicant-hi? Què és el que et mou? Què et proposes? A Profes que Marquen et suggereixo que reflexionis sobre aquesta frase. Si vols sortir del forat, primer deixa d'acabar. He de confessar-te que a mi m'ha ajudat molt a orientar les meves estratègies. Fins i tot diria que créixer, a madurar professionalment. No valen les excuses. Si vull aconseguir alguna cosa en concret, si vull que deixi de passar una cosa que em perjudica, he d'acceptar que he de carregar amb la meva responsabilitat. No serveix per a res donar-ne la culpa als altres o a les circumstàncies. Què has de fer per canviar? O què has de deixar de fer? Pensa que prendre la decisió de deixar d'acabar pot ser transcendental a la teva vida. On has de deixar d'acabar? Una altra pregunta que et pot canviar el rumb de la carrera és aquesta. Què vols que passi d'aquí a 1000 dies? No només t'invito a somiar, sinó a planificar. Com et veus d'aquí 1000 dies?
T'animo que no només pensis en el teu futur, sinó que ho planifiquis amb audàcia i estratègia. Parlarem de com construir aquesta visió, pedra a pedra, assegurant-nos que cada pas que donis està alineat amb el que realment desitges assolir. No estem parlant de construir castells a l'aire, sinó castells reals, ferms, sòlids, que hi puguis habitar en el teu futur. Estàs llest o llesta per deixar de ser un aneguet lleig i convertir-te en el signe que estàs destinat a ser? Ens submergirem en com pots definir i assolir les metes a llarg termini. A més, farem servir una eina poderosa que pot canviar radicalment com utilitzes el teu temps i les teves prioritats. És la matriu d'Eisenhower. Aprendràs a identificar quines activitats requereixen la teva atenció immediata, quines has de planificar per fer més endavant, quines tasques pots delegar i quines senzillament has d'eliminar. Si el que és important, però no urgent, ocupa una part també important del teu dia, t'asseguro una gran eficàcia en totes les teves metes. Per exemple, si per a tu és un objectiu important dominar l'anglès per ensenyar a les teves classes en aquest idioma, has de detallar què faràs per assolir-lo i no parar encara que tinguis molta feina. Soc conscient que estic parlant d'una banda a persones que teniu moltes habilitats tecnològiques i les desenvolupeu a internet a través dels vostres canals. Per a aquests experts en xarxes i creació de continguts, l'aula global que ofereix internet és una extensió de la vostra tasca pedagògica. Eines com els blogs, el podcast, els canals de vídeo permeten arribar a molts estudiants d'arreu del món de manera innovadora. He compartit alguns exemples d'educadors que han fet servir les plataformes digitals per ampliar el seu abast. Usar xarxes socials i tecnologies digitals pot ser molt enriquidor i et pot obrir noves vies per ensenyar i aprendre a internet. Però parlo també a altres que, en canvi, us mou exclusivament la vostra feina a l'escola, que us ofereix l'oportunitat d'ajudar a tantíssima gent. L'impacte d'un bon educador, en ell mateix, transcendeix qualsevol activitat a internet. Dins de l'aula, cada explicació, cada interacció és una oportunitat d'influir i modelar el futur. Aquí no parlem de likes o followers, sinó de la influència real i duradora a la vida dels estudiants. Així que, si et sents més identificat, més identificada amb aquesta influència directa personal, recorda que la teva feina diària de construcció de la teva marca és també tremendament important. No es tracta, però, de triar una sobre l'altra, sinó de complementar i enriquir el teu perfil professional amb el millor dels dos mons. Ser un influencer en l'àmbit educatiu no exigeix una gran audiència online, sinó la capacitat d'impactar i enriquir la vida dels teus estudiants i dels teus col·legues, sigui cara a cara o a través de la pantalla. Així que, tant si prefereixes el guix o la pissarra, o el dit i la pissarra digital interactiva, que no cal ancorar-se en el passat, no? Com si el que t'apassiona, en canvi, és el món digital, la teva feina és invaluable i la teva influència indiscutible. Al final del llibre faràs el teu pla de comunicació. Aquest pla és el teu full de ruta per mostrar al món qui ets, perquè transmetis els teus valors. Abans de llançar-te a publicar qualsevol contingut, però, és crucial que defineixis què vols aconseguir amb la teva comunicació. Aquests objectius han d'alinear-se clarament amb les metes personals i professionals. Per exemple, si el teu propòsit és ser reconegut com innovador en metodologies d'ensenyament, un dels teus objectius de comunicació podria ser, per exemple, compartir regularment experiències i resultats amb aquestes metodologies actives en blogs educatius i en xarxes socials. És lògic, no? La marca personal d'un educador no va ni d'egoismes ni de vanitats. El que importa és la petjada que deixem en el nostre alumnat,
en les famílies i, en primer lloc, en els nostres companys. Per això val molt la pena. Perquè la marca d'una escola és la suma de les marques personals de cadascun i cadascuna dels seus docents. M'agrada comparar-ho amb un equip de futbol. L'equip que va guanyar la Champions del 2015, format per Iniesta, Busquets, Messi, Suárez, Neymar, era el Barça. I també ho era l'equip que no va guanyar res l'any 2022. Amb algun d'aquells jugadors ja envellit, sense Messi, i amb altres incorporacions que no van aportar gran cosa. No sé, Pjanic, Trincao, Depay. És el mateix equip? Teòricament sí. De fet, no. Doncs passa el mateix en una escola. Si tens un gran equip és perquè tens grans professors. Per això, si jo no fos l'autor del llibre, aconsellaria als directors de les escoles que regalessin un exemplar d'aquest llibre a cadascun dels seus professors. Els compensa molt. Millorant la pròpia marca personal, estan fent créixer la de l'escola. Si jo no fos l'autor del llibre, no tindria cap dubte a aconsellar-los-ho. Però què carat, ja sabeu que l'autor d'un llibre s'emporta només una petitíssima part del cost, no? Doncs jo estaré content no amb els pocs diners que podré guanyar, sinó amb cada docent que hauré pogut ajudar a millorar la seva pròpia marca personal. Per això, és clar que recomano als directors de les escoles que comprin un llibre per a cada profe. Si ho fan, fins i tot vinc a la seva escola, al seu institut, i els explico com treballar-ne la reputació a partir dels exercicis del llibre. I així, d'aquesta manera, també la marca i la reputació del centre milloraran radicalment. Com pots gestionar la teva marca personal amb profes que marquen? La primera opció és que compris el llibre i a mesura que el vagis llegint, vagis fent la teva reflexió personal a partir de la guia que et vaig proposant. Exigeix esforç, però val la pena. En segon lloc, anunciaré properament un curs en línia que estic construint amb Impuls Educació. Si t'hi inscrius, a més de rebre el llibre, aniràs seguint una sèrie de vídeos, àudios i textos en els quals t'acompanyaré pas a pas. D'altra banda, és un curs que podràs bonificar per fundar i et valdrà per als teus estudis. En tercer lloc, anunciaré també, aviat, un taller presencial de 4 hores a Barcelona, a Madrid i potser a altres ciutats. En aquest taller t'explicaré com començar el procés i et faré l'acompanyament en les primeres passes. En tot no podrem, esclar, que 4 hores no donen prou de temps. Bé, i també hi ha l'opció que Mahoma i la muntanya vinguin a la teva escola. Puc venir al vostre centre a realitzar o bé una sessió introductòria d'1 hora de durada o bé el taller de 4 hores, però només amb el professorat del vostre centre. De totes aquestes possibilitats tens els enllaços a la descripció d'aquest episodi. Profes que marcan, cómo construir una reputación de docente que deja huella. Lit editorial, 22,95 euros d'un tal Miquel Rossi. Profes que marquen, profes amb marca, com tu.